La xarxa de sanejament de Serpentona és molt antiga, no es canvia de fet des que es va construir la urbanització. Diferent és el cas de la canonada de Cala Galdana, que pertany a Ferreries. Fa 3 anys es va revisar el seu estat i avui aquests operaris ho tornen a fer. Inspeccionen les canonades amb aquesta càmera de televisió. El riu, però, el color blanquinós de l'aigua no engana. Els veïns de Ferreries estan avesats a aquests episodis. Hi ha dies que sí que està clara, transparenta, però qualque dia aquí... Un dia és blanc, com per exemple és avui, un altre dia és un gris honest i un altre està clara. Això ho hauríem d'explicar molt. De colors polits encara no n'he tingut mai. El gerent de l'Agència Balear de l'Aigua ha visitat avui la zona per estudiar les possibles solucions al problema. No es descarta que pugui haver-hi més d'un factor. Una és el moviment i l'entrada de matèria orgànica aquí, que és la posidònia. Otra és el possible efecte que tinga la descarga de la fuente de la depuradora en cabecera i otra el estado de la red municipal de saneament. A Ciutadella són conscients que la xarxa de clavegram de Serpentona és vella i s'ha de renovar. Ho haurem d'incluir en el pic del 2024 del Consell Insular. Segurament l'incluirem perquè és una de les coses més urgents que s'ha de fer, o la intervenció més urgent que s'ha de fer. Som aquí, si arribés a passar alguna cosa, seríem els primers afectats per tenir la platja aquí de vora. El torrent del Gendà separa les urbanitzacions de Cala Galdana, que pertany a Ferreries, i Serpentona, que forma part del terme de Ciutadella. En dues són productes del desenvolupament turístic dels anys 60. Thank you.